sector que arriba des del camp, que recull molta informació, que a més l'ha de recollir per temes de traçabilitat i que ho ha de comunicar finalment al consumidor final, a tots els consumidors, perquè ningú deixa de mitjà de moment, això és un vici que no hem perdut cap, i si el perds te dura poc, és a dir, que tothom ha de mitjar cada dia, doncs això requereix avui dia una gestió tan gran d'informació, de recollida, de treballar, de processos, etc., que sense les tecnologies de la informació i comunicació avui ja no és possible i en el futur molt menys. Hi ha una sèrie de tecnologies que no és només la tecla o no és només el poder accedir a una base de dades, sinó aspectes com la intel·ligència artificial, la computació extensiva, tota l'anàlisi de Big Data, tot el data mining, és a dir, l'analitzar com està evolucionant tot un mercat per trobar tendències que difícilment es poden veure simplement observant què compra cadascú al final de la cadena, és on aquest sector hauria d'incidir molt. La idea esencial, y es lo que yo quería transmitir hoy aquí, para los que no lo saben, es que el data mining permite encontrar relaciones, permite encontrar comportamientos, tendencias que ni el sentido común, ni siquiera la inteligencia, sea la que fuere, consigue revelar simplemente. Es decir, es aplicar las matemáticas, no solamente las matemáticas, pero esencialmente las matemáticas, para gestionar la información, casi siempre cuando se tiene mucha cantidad de información, y encontrar verdades que de otro modo no pasarían, pasarían inadvertides. Som el major productor de vi i tenim cada dia tenim les empreses més grans del món i el nostre gran problema és moltes vegades connectar. Avui en dia el 90% dels joves d'entre 18 i 35 anys no beuen vi habitualment i això és un problema per a nosaltres. Sí, hi ha el típic tòpico, ja quan siguin uns carques com nosaltres ja comencem a ser i ja veuran. Bueno, les cerveses ja s'estan posicionant. Crec que aquí us puc deixar un repte que, no sé, si algú després em pot dir com ho podem solucionar, doncs crec que pot ser un punt d'inici.